són els aliments que té el rebost per als propers 6 mesos. Calculen que no podran arribar a finals d'any i per això fan una crida als ciutadans perquè donin aliments en la gran recollida que han organitzat per als dies 7 i 8 de juny. Hola, molt bona tarda. Avui comencem amb aquest tema. Les entitats que formen el rebost han organitzat una gran recollida d'aliments per als propers dies 7 i 8. Volen aconseguir 25 tones d'aliments per poder alimentar famílies necessitades durant 3 mesos. I és que cada vegada hi ha menys ajudes, tant europees com de les administracions. L'increment de la demanda i la disminució dels recursos provenents de la Unió Europea fa que només es puguin assegurar les cistelles de productes per a les famílies més necessitades durant els propers 6 mesos. Per això, les entitats que formen el rebost han organitzat una gran recollida d'aliments sota el lema «Ajuda'ns a omplir el rebost», que es durà a terme els propers 7 i 8 de juny. L'objectiu és aconseguir unes 25 tones d'aliments que ens donin un respir pels propers 3 mesos. No podem permetre que ningú passi gana a la nostra ciutat i amb aquest objectiu, com us deia, doncs les entitats que formen part del rebost han organitzat pels dies 7 i 8 una gran recollida d'aliments a tota la ciutat. Els punts de recollida estaran situats a 40 establiments de la ciutat, supermercats i hipermercats. Es convidarà els clients a comprar i donar preferiblement galetes, tonyines, sardines, cacau soluble, llet per a nadons i cereals per esmorzar. Un equip de voluntaris, unes 700 persones, recolliran i després classificaran les tones de productes. S'ha pensat fins i tot formar-los els dies previs a la recapta. Els organitzadors esperen activar la xarxa solidària de Terrassa per augmentar l'estoc, compensar la pèrdua d'ajudes d'Europa, desestacionalitzar les campanyes de donatius, donar a conèixer l'activitat del centre i promoure la implicació i la participació ciutadana. El rebost atén mensualment 1.700 famílies, 5.500 persones i en 2 anys de funcionament ha doblat el nombre d'usuaris. El Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa és un projecte gestionat per Creu Roja i impulsat per 7 entitats socials, a CAU, Càritas, Creu Roja, Fundació Busquets i Gent Solidària. Recentment s'han sumat Associació Alba i Manantial de Vida. L'Ajuntament els hi dona suport. Hi col·laboren moltes empreses i fundacions terrassenques. També s'han programat activitats de suport a la campanya a escoles i instituts, a les festes majors dels barris o actes organitzats per entitats. Una de les entitats que col·labora habitualment amb el rebost d'aliments és Creu Roja. Aquest cap de setmana, amb la col·laboració de la sala de festes Fred Astaire, l'entitat ha organitzat una recollida d'aliments. Els productes més demanats eren arròs, pasta, farina, oli, conserves i aigua. La recollida va començar divendres a la tarda i va finalitzar ahir diumenge a les 10 de la nit. Més de 20 voluntaris de Creu Roja van participar en la recollida, informant sobre la tasca de l'entitat. Satisfacció entre els participants de la 16a Fira Vallès Motor, i és que els concessionaris instal·lats al recinte firal de Terrassa aquest cap de setmana han pogut vendre un centenar de vehicles, doblant la xifra dels venuts en l'edició anterior. Els més demanats són els de gamma mitja-baixa. Vendre un centenar de cotxes d'ocasió en un cap de setmana es considera un èxit en el context de situació econòmica actual. Aquest és el balanç que ha deixat la 16a edició de la Fira Vallès Motor, instal·lada al recinte firal de Terrassa i que ha obert de divendres a diumenge d'11 a 8 del vespre. Tant els responsables de concessionaris com els organitzadors n'han quedat molt satisfets. Hi havia una premissa de mínims. L'any passat es van vendre sobre 50 vehicles i l'objectiu era, com a mínim, en aquest sentit, amb l'aspecte de vendes, intentar arribar-hi, i l'hem superat. Realment les sensacions són molt positives. De fet, he parlat amb tots els expositors i l'any que ve ja podem confirmar que tornem a repetir l'edició del Vallès Motor. Els concessionaris han notat una millora remarcable de vendes i afluència de gent respecte a l'any passat, quan la pluja no va facilitar els intercanvis de vehicles.
La major part de les vendes s'han registrat en els cotxes de gamma mitja-baixa, d'entre 4.000 i 10.000 euros, i en canvi les marques més cares no han obtingut balanços tan positius. En un dels sectors en què més es nota la crisi, els vehicles de segona mà són una bona sortida per mantenir la facturació. Alguns professionals presents a la fira han expressat que aquestes vendes s'estan igualant cada vegada més a les de cotxes nous. La gent prefereix ara pagar 1.000 euros menys per un cotxe ja matriculat, mentre que abans optava per estrenar-lo. La fira ha comptat amb 8 expositors que concentraven fins a 22 marques diferents per tal de posar a l'abast del consumidor una varietat suficient per poder escollir amb garanties. La recollida de signatures per a la iniciativa legislativa popular per la renda mínima i l'augment de la participació veïnal són dos dels objectius que s'ha marcat la FAP per aquest any. Així ho han decidit en l'assemblea anual celebrada aquest dissabte. Aquest dissabte, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha celebrat la seva assemblea anual ordinària a les sales del recent inaugurat Casal Cívic de Can Aurell. En la reunió s'han aprovat les principals línies de treball de cara al 2013 amb les que treballarà la federació. Les més importants són la mobilitat dins la ciutat, la participació i regeneració democràtica i la pobresa i serveis bàsics, centrada aquesta última en l'ajuda a la gent necessitada amb accions concretes. Impulsarem i dinamitzarem tota la recollida de signatures per a la ILP per la renta mínima, que serà la tasca prioritària principal que farem en els propers mesos. I després, l'altra línia de treball és seguir treballant en l'extensió i la dinamització del moviment veïnal i en la capacitació i informació de la gent per seguir fent un treball conjunt i en xarxa per arribar a tothom i que tothom s'hi de participar i podem construir aquesta ciutat. Tal com marcava l'ordre del dia, també s'ha aprovat l'acte de l'anterior assemblea i s'ha repassat la memòria i el balanç econòmic del 2012. Pel que fa al pressupost d'aquest any, compta amb les quotes de les 23 associacions de veïns i altres entitats que hi formen part i amb les subvencions públiques que rep per dur a terme les seves accions i campanyes. A més, durant l'assemblea s'han ratificat com a membres les associacions de veïns de Xúquer i Torrassana i s'ha aprovat la incorporació de la de Carbonelles. Un home de 63 anys i veí de Terrassa va morir dissabte al migdia a Matadepera després de patir un accident laboral. La víctima treballava com a jardiner en una casa de Matadepera i accidentalment es va precipitar dins d'una fossa sèptica. Fins al lloc dels fets s'hi van desplaçar 4 dotacions dels Mossos d'Esquadra i una ambulància del sistema d'emergències mèdiques. La policia catalana va posar els fets en coneixement del jutjat d'instrucció en funcions de guàrdia corresponent i del Departament d'Empresa i Ocupació, d'acord amb els procediments habituals en accidents laborals amb víctimes mortals. S'apropa l'estiu i la Creu Roja recorda consells bàsics com ara utilitzar crema solar o fer cas dels colors de les banderes a les platges. Recomanacions que han començat a explicar en un punt d'informació situat al Parc dels Catalans. A les farmàcies també s'hi pot trobar aquesta campanya. Alguns dels elements de prevenció per a l'estiu més desconeguts són el significat de les banderes a la platja o la importància de posar-se crema d'una protecció adequada segons el tipus de pell mitja hora abans d'exposar-se al sol. De fet, l'Organització Mundial de la Salut detalla que només el 29% de la població mundial fa servir protecció solar. Per donar consells de salut i prevenció, la Creu Roja ha instal·lat una creu inflable al Parc dels Catalans dissabte al matí amb motiu de la campanya Aquest estiu estima't molt. La idea és fer primer una xerrada d'inici, vale, per explicar-los tot això, i llavors una mica més lúdic pels nanos, farem una sèrie de xapes on els hi explicarem els consells i se'n podran endur la seva xapa amb posa't la gorra o posa't una mica de crema. També volem aprofitar aquest inflable per fer una part de primers auxilis, que creiem des de Creu Roja que és molt important. Llavors hem fet una part perquè si algú està interessat en fer un primer tast sobre el que són els primers auxilis, poder explicar això, doncs, sobretot ennuegaments en nanos i sobretot el suport vital bàsic, que és l'essencial ara mateix. Cada una de les activitats que s'han realitzat, des de formació fins a xerrades o tallers, ha anat dirigida a un segment de la població per englobar gent gran, nens i adults. Les recomanacions s'han centrat sobretot en els riscos del sol, l'aigua i la preservació del medi ambient. Els consells de la campanya s'han repartit també en més de 21.000 farmàcies de l'Estat. Els vegans són persones que no mengen carn ni cap aliment que provingui dels animals. A Terrassa va sorgir fa 2 mesos l'associació Vegarencs.
Diumenge van celebrar al Vall Paradís el primer pícnic vegà per difondre el seu missatge i trencar tòpics i prejudicis. Els vegans i vegetarians encara tenen molts mites per trencar, com ara que la seva dieta no és saludable ni aporta prous nutrients, que no són persones sanes o que el seu tipus de menjar és molt car. Ells es defensen amb l'argument que la carn està tradicionalment menjar de rics i les llegums de pobres i es fonamenten en informes de l'Associació Americana de Diabetis o l'Organització Mundial de la Salut. A Terrassa, tot just fa 2 mesos que s'ha creat l'Associació Vegarencs i diumenge al migdia han celebrat el primer pícnic vegà per reunir-se i difondre el missatge del respecte pels animals. Les raons són a nivell d'ètica animal, que és el que primer tothom pensa, no?, del tema dels tractes dels animals, però també hi ha raons mediambientals, en el sentit que la indústria agroalimentària és la primera en generadora de gasos d'efecte hivernacle, en aquest cas el metà, per sobre de tots els transports del planeta. Llavors tenim també el tema de la sobirania alimentària, la justícia social, com tots els pinsos que consumeixen els animals, que després acaben sent un filet en el teu plat, doncs estan fets a base de soja transgènica que es cultiva en grans extensions a Sud-amèrica, és a dir, en aquells països on tenen menys capacitat d'escollir. A Terrassa hi ha unes 150 persones vegetarianes o veganes que donen suport a l'associació i que participen de les activitats. Totes són d'edats molt diferents i, com ells mateixos, destaquen de creences diverses. El 3 de maig del 2010 vaig anar amb la meva dona, que em sembla que heu parlat abans amb ella, al Saló de Biocultura a Barcelona, i ens van donar una pel·lícula que es diu Earlings, que explica la brutalitat del tracte animal. I arrel d'allò, doncs, vam decidir que no és necessari menjar carn perquè les proteïnes animals són tan o millors, perdó, les proteïnes vegetals són tan o millors que les d'origen animal, i res, ho vam deixar l'endemà. Vegarencs té diverses accions i campanyes en marxa, com la d'incorporar tapes veganes a la iniciativa de Tapa en Tapa, elaborar una guia de restaurants vegetarians a Terrassa, aconseguir que en els menjadors escolars es redueixi la proteïna animal, fomentar la banca ètica o investigar en teixits vegetals. Can Aurell ret homenatge a 2 dels seus veïns més coneguts i reconeguts, activistes culturals i amants del seu barri i de la seva ciutat, els artistes i dinamitzadors associatius Floreal Soriguera i Maria Dolors Duo Castella. Aquest divendres, en l'inici de la Festa Major, al Casal Cívic del barri, els suris han rebut el suport de tota la seva gent, però també el suport institucional de la mà de la regidora del districte, Josefina Soler. L'homenatge coincideix amb el 25è aniversari de la creació de l'Associació de Veïns de Can Aurell, una entitat que va comptar amb la implicació dels suris des dels seus inicis i de la seva dedicació al llarg de tots aquests anys. Floreal Soriguera, de 81 anys, se'l coneix sobretot per la seva activitat artística, però també per la seva tasca d'activista cultural i social. És medalla de la ciutat de l'any 1995 i terrassenc de l'any 2008. Junta amb la seva dona, Maria Dolors Duo Castella, una artista plàstica i reconeguda trio d'àmplia filmografia, han estat promotors de happenings i performances amb l'objectiu de posar l'art a l'abast de tothom. Tot això és el que els seus veïns han volgut reconèixer en l'inici d'aquesta Festa Major del barri. Gran expectació a la Biblioteca Central aquest passat divendres amb una sala d'actes plena en la presentació del llibre Pecat Original de Maria Elena Feliu. Pecat Original és una història real novel·lada on l'autora desvetlla que és la filla no reconeguda de Paulina Pi de la Serra, fruit d'una relació que va tenir amb el polític de la Lliga i també escriptor Joan Estelrich. Plataforma Editorial publica aquesta història que Feliu situa en la Barcelona de la Guerra Civil i de la postguerra. L'acte presentat per l'escriptor Vicenç Villatoro ha despertat molt d'interès per la relació que va tenir l'activista i escriptora amb Terrassa, la seva ciutat natal. La Irene de la novel·la va ser una nena feliç, però marcada per la guerra, la pobresa i la por. L'Helena no entenia massa bé quin eren aquells senyors que sovint la visitaven i la duien al cinema o a berenar, i que calia no fer-los massa preguntes. L'autora, sense cap ressentiment ni retret, mostra moltes realitats alhora en les quals es barregen la repressió, la duresa i les convencions socials. I no deixem els llibres perquè el periodista Jaume Barberà també ha presentat a Terrassa el seu darrer treball, S'ha acabat el bròquil. El director del programa Singulars de TV3 ha parlat del seu llibre aquest divendres, convidat per Terrassa per la Independència i l'Assemblea Nacional de Catalunya. El periodista terrassenc, director de La Nació Digital, Salvador Cot, ha presentat l'acte en un Ateneu terrassenc ple d'assistents.
Jaume Barberà demostra en aquest llibre per què s'ha convertit en una de les veus més indignades davant la crisi econòmica i política actual. A través d'una llarga conversa amb l'escriptor Josep Maria Fonalleres, Barberà parla de periodisme, crisi, política i independència. Amb una trajectòria periodística de més de 29 anys, el periodista nascut a Mollet analitza amb la seva habitual mirada crítica i compromesa alguns dels problemes i conflictes actuals. Que no haurien de tenir èxit perquè no tenen migrants i en detriment de tots els ciutadans de l'estat espanyol. Sempre. És una casta... Obrim els esports amb hoquei i és que el Reial Club Polo ha guanyat aquest diumenge la Copa del Rei, deixant l'Atlètic sense el bitllet per anar a Europa. Marc Voltó ha avançat als agarencs en la final disputada aquest diumenge, però dos gols de penal córner de Xavi Llunar i Roger Pedrós han capgirat el marcador en els darrers minuts. La Gara ha completat el podi en tercera posició. El Polo s'ha proclamat aquest diumenge campió de la Copa del Rei disputada a les seves instal·lacions, en vèncer en la final l'Atlètic per 1-2. Així doncs, els barcelonins, que van guanyar la Lliga, sumen doblet aquesta temporada, mentre que els de Roger Pallarols es queden també sense el premi de jugar l'any vinent a l'Euro Hockey League. El Club de Campo, com a subcampió de Lliga, acompanyarà el Polo a la màxima competició continental. L'Atlètic s'ha avançat en el minut 14, quan el jove Marc Voltó ha finalitzat en gol una bona jugada de Marc Torrente. El conjunt de Carlos García Cuenca ha disposat d'ocasions per empatar abans del descans, sobretot en jugades de penal córner, però s'ha trobat amb un inspirat Cristian Peñalba sota pals. A la represa, però, el Polo ha estat més encertat en el penal i l'agarenc Xavi Leonard ha empatat en el minut 61. Quan semblava que el partit es decidiria en els shootouts, Roger Pedrós ha trencat la igualtat fent el segon per al seu equip a 3 minuts per al final. Eufòria a l'Eduardo Dualde, ja que els de la Diagonal han dominat les competicions nacionals. La medalla de bronze, com deien, en aquesta Copa del Rei ha estat pel Club Egara, que en la final de consolació ha guanyat 4-3 al júnior. Els ratllats no van poder amb l'Atlètic en la semifinal disputada dissabte, al caure per un clar 3-0. Jan Malgosa, en el minut 28 del primer temps, van avançar els de Can Sales. El marcador ja no es va moure més fins al segon temps, on l'Atlètic va ser superior. Als 12 minuts de la represa, Albert Beltrán, punxant un penal córner, va pujar al 2-0. 4 minuts més tard, Oriol per a Miquel faria el definitiu 3-0 per als de Roger Pallarols. Comiat, doncs, a Marc per al Terrassen Pol Amat, sens dubte un dels millors jugadors d'hoquei que penjava les TIC sense poder sumar un nou títol en les seves vitrines. Jo tenia ganes d'acabar, doncs, evidentment, amb bones sensacions, intentant, doncs, alçar aquest títol, classificar l'equip per Europa, però bueno, l'esport i aquestes coses, ho hem intentat, ho hem donat tot i, per tant, ens hem d'anar tranquils. El que passa és que és, està clar, no?, que no és la millor manera d'acabar, però sí que marxem amb la consciència tranquil·la. I en futbol, en primera catalana, el Sant Cristòbal ha guanyat 2-1 al Farners. La darrera jornada decidirà si és Sant Cugat, Granollers o Sant Cristòbal qui ocupa l'última plaça de descens. Els parroquials tenen suficient amb un empat per assolir la permanència i condemnar els santcagutens a segona. Nova celebració al vestuari, però no definitiva per la salvació. El Sant Cristòbal ha fet els deures i aquest diumenge ha derrotat per 2-1 el Farners, donant un pas més per assolir la permanència, però hores més tard el Sant Cugat empatava amb el Montcada i deixava el desenllaç del descens per l'última jornada. Els de Rafa Bermejo, per ocasions, podien haver encarrilat el triomf ja en el primer temps, però el primer gol s'ha fet esperar fins al minut 37. Rubén Ruiz aprofita una indecisió de la defensa visitant per afusellar el porter Blanquera. A la segona meitat, el Farners ha estirat les seves línies i Òscar Almendros ha empatat, però l'àrbitre ha anul·lat prèviament la jugada per fora de joc. Pocs minuts després, ha arribat el 2-0 dels parroquials. Un excel·lent xut de Xema des de fora l'àrea, que toca el travesser i que per centímetres acaba traspassant la línia de gol. Una jugada molt ràpida que, després d'uns segons d'incertesa, el col·legiat l'ha acabat donant per vàlida. Els visitants han retallat distàncies quan es complia l'últim minut del temps afegit mitjançant Martín. Lo importante son los tres puntos, ¿no? Pero bueno, este último gol creo que ha sido anecdótico, ¿no? Ya pasaba el tiempo, aunque lo hayan metido ya en el último y rascando el añadido cuando ha acabado, en ningún momento he tenido hoy la sensación de que el equipo flaqueara, ¿no? Es más, creo que el resultado se nos ha quedado,
corto. Voy a disfrutar de esta victoria y luego a las 8 lo que sea será. Si tenemos que celebrar más, pues lo celebraremos. Se enlazará la comida con la cena. Pero si no, hacer nuestro trabajo y a ir a Granollers sabiendo que dependemos de nosotros mismos. I és que el Sant Cristòbal depèn d'ell mateix. Puja un lloc a la classificació i ara és 13è amb 42 punts, a 3 de la primera plaça de descens que ocupa el Sant Cugat, que la tarda empatava a 2 amb el Montcada. Els parroquials juguen el proper diumenge en horari unificat a Granollers, un altre equip implicat en el descens. Un empat salvaria els dos equips i condemnaria els Sant Cugatencs, que s'enfronten al Sant Quirze a la segona catalana. Ahir diumenge es va disputar el derbi entre l'Espanyol i el Futbol Club Barcelona a Cornellà, amb victòria pels blaugranes per 0-2. Un dels esdeveniments socials que ha tingut lloc a la nostra ciutat hores abans del clàssic barceloní ha estat la inauguració de la nova seu social de la penya blanquiblava de Terrassa. Va ser divendres al vespre i va comptar amb la presència del president de l'Espanyol, Joan Collet, i del qui va ser president de l'entitat i actual màxim accionista del club, Daniel Sánchez Llibre. També hi va assistir el regidor d'Esports, Alfredo Vega, i el president del grup popular a Terrassa, Gabriel Turmo, reconegut seguidor de l'Espanyol. La penya blanquiblava, que aquest any celebra el 20è aniversari de la seva fundació, ha establert definitivament la seva seu al barri del segle XX, al carrer Azcarate 35, després de passar per diferents locals de manera provisional. Una tarda passar i visitar la penya ha sigut un... Els Diables de Canaurell i el Drac Baluc Estarot han celebrat aquest cap de setmana el seu 20è aniversari. Els actes de commemoració han coincidit amb la Festa Major del barri i van tenir com a punt culminant ahir diumenge. A la tarda hi va haver una cercavila amb diversos grups de cultura popular de la ciutat que va acabar a la plaça del Progrés i on es va presentar la dansa del Drac Baluc. Després es va celebrar un correfoc pels carrers del barri. En la celebració d'aquest 20è aniversari hi han participat membres històrics de la colla, anteriors a la refundació del 2010. I continuem parlant de cultura popular perquè els gegants de Terrassa han sortit aquest diumenge també al carrer per celebrar la seva tercera diada Antoni Massaguer. La jornada ha començat de bon matí a 9:15 amb la plantada de gegants a la plaça Nova. A les 11 s'ha fet una cercavila pels carrers del centre fins a arribar a la plaça Vella on s'han fet diversos balls. A la diada hi han participat gegants de Parets del Vallès, Sant Feliu, Sasserra, Santa Margarida i els Monjos, Molins de Rei, Sant Joan de Vilatorrada, Sant Andreu del Palomar, Castellbisbal i de les escoles El Cim i Can Montlló de Terrassa. L'acte ha comptat amb la presència de l'alcalde Jordi Ballar i el regidor de Cultura Amadeu Aguado. La música ha anat a càrrec del grup Bucket to Ken. Coples com Tatuaje, Suspiros d'Espanya o Francisco Alegre s'han pogut escoltar aquest diumenge al Centre Cultural de la mà de Manolo Escobar. El cantant ha actuat oferint un repàs per la història de la copla. Amb ell arribem al final de l'informatiu. Més informació al terrassadigital.cat, a les xarxes socials i a la ràdio municipal. Que vagi molt bé. Fins demà. Como escapada del cuadro en el sentir de la copla, toda España la venera y toda España la llora. Trenza con su tacomeo, la seguirilla de España, en su danzar en morona, en la venta de Eritaña. La de los rojos clavel, la de la reja florida, la reina de la mujer. Morena,
español.